perquè tots els independentistes són demòcrates, però no tots els demòcrates són independentistes. Com que en el nostre país hi ha molts més demòcrates que independentistes, encara que jo estic convençut que la majoria dels demòcrates del nostre país també són independentistes, com que, atès que en el nostre país hi ha més demòcrates que independentistes, és possible que en aquestes eleccions que a nosaltres ens sembla que s'han de fer el més aviat possible, no tots votin a favor de la independència del nostre país. I això és perfectament legítim, només faltaria. I, de fet, hem de fer tot el possible per adreçar-nos a aquesta gent, perquè tots som nosaltres, perquè tots som la nostra gent, i potser, si no els podem convèncer que el millor camí és la independència i que, per tant, actuïn així en el procés electoral que a nosaltres ens sembla que ha de ser aviat, almenys, potser, jo crec que ho hem d'intentar, i ho hem d'intentar sempre, potser poden dir, escolti, miri, jo això de la independència no ho veig clar, o no ho veia clar, però ara me n'adono que els independentistes en el nostre país són majoritaris, que hi ha una majoria parlamentària que s'expressa en aquest sentit, que estan impulsant un govern de la màxima unitat i de la màxima transversalitat possible. Per tant, que això de la independència s'està esdevenint, s'està exercint, està passant, s'està fent, i jo no vull quedar al marge de la definició del nou estat que estem fent. Jo no veia clar la independència, però jo vull ser un dels protagonistes de la definició del nou estat. Això ha passat a tots els països del món. L'endemà de la independència, molts que no havien sigut mai independentistes s'impliquen en la definició i en la construcció i en l'exercici del nou estat. Quin avantatge té el procés constituent? Doncs que és un procés extremadament inclusiu. I, per tant, és un element per afegir suports en el procés de construcció de l'Estat. Molt probablement, la construcció efectiva de l'Estat tindrà més suports que la proclamació de l'Estat, perquè hi haurà molta gent que no l'haurà volgut proclamar, però que, en canvi, voldrà participar en la construcció i en la definició d'aquest Estat. De què serveix el procés constituent? Serveix per donar seguretat jurídica en el conjunt del procés que estem vivint, per emmarcar definitivament el procés que estem vivint, però també perquè és un element extraordinàriament inclusiu. Qui voldrà quedar fora de la definició de la nova Constitució amb tot allò que té de rellevant la creació d'una Constitució que és un marc de referència pels propers anys del conjunt de les relacions polítiques, econòmiques, socials, de tota mena en el nostre país? I és evident que aquesta gent la volem tenir a prop nostre, que la volem tenir amb nosaltres, que nosaltres volem estar a prop d'ells. No només perquè és útil, perquè aquesta seria una visió legítima, però molt reduccionista. No només perquè és útil en la creació del nou estat, sinó perquè, a més, perquè ho volem, perquè són els nostres veïns, els nostres companys, els nostres parents. I, per tant, volem tenir-los a prop nostre i nosaltres volem estar a prop d'ells. Per això el procés constituent és un procés important. Per tant, volem unes eleccions que derivin en la creació d'un govern de la màxima unitat possible, amb el màxim de suport parlamentari, tan transversal com sigui possible, perquè volem exercir des del primer moment com un estat que crea les estructures d'estat que l'han de sustentar amb un marc legislatiu que el vehicula i amb un marc constitucional que li dona forma i l'encabeix tot ell dins. Volem aquest govern de concentració, aquest govern d'unitat nacional, aquest govern de la màxima unitat possible. I estem convençuts que una manera de donar participació als ciutadans és fer un referèndum que sigui un referèndum de ratificació de la proposta constitucional, de la Constitució. Si les eleccions són unes eleccions que han de servir per fer la independència,
per exercir la independència, per fer les estructures d'estat que la sustenten, el marc legislatiu, etc., el referèndum no pot ser per ratificar la independència, sinó que ha de ser per ratificar si és que hi ha una majoria independentista. Perquè, per una raó molt simple, la independència l'haurem de ratificar una vegada. No cal que nosaltres mateixos ens obliguem a ratificar-la moltes vegades. No ho ha fet cap país del món, cap ni un. Per tant, el que no ha fet ningú potser tampoc no cal que ho fem nosaltres. Per tant, ens sembla... Per tant, ens sembla que ha d'haver-hi un referèndum, i nosaltres l'hem proposat moltes vegades i hem explicat amb un full de ruta, etc. Ens sembla que ha d'haver-hi un referèndum, sí, un referèndum de ratificació del procés constitucional. I si voleu expressar-ho d'aquesta manera, que ratificant la Constitució de la nova república, que ratificant la Constitució republicana, que ratificant la Constitució del nou estat, de facto el que estarà fent és ratificar el conjunt del procés. I probablement en aquesta ratificació, si ho hem fet bé, i estic convençut que ho farem bé, perquè ho podem fer bé, i perquè volem fer-ho bé, i perquè necessitem fer-ho bé, en aquesta ratificació les majories seran molt més àmplies de les majories que haurem tingut, que seran també amplíssimes, també, que haurem tingut en les eleccions que ens donaran el mandat per exercir la independència. Perquè hi haurà molta gent que no haurà votat en aquelles eleccions amb clau d'exercir la independència, però en canvi votarà amb satisfacció el nou marc constitucional. Molt bé, per tant, hi haurà un referèndum que ratificarà la Constitució. I si voleu expressar-ho d'aquesta manera, podem dir que ratificant la nova Constitució de la nova república, la nova Constitució republicana estarà ratificant el conjunt del procés. I després, clar, haurem d'exercir en plenitud la condició de nou estat. I aquí, quan més temps puguem mantenir aquests compromisos compartits, millor que millor. Però també és evident que a partir d'aquell moment, però també abans, hi ha moltes decisions que s'han de prendre amb el dia a dia. Moltes. Decisions que són molt rellevants en l'àmbit econòmic i en l'àmbit social, en l'àmbit dels serveis públics, en l'àmbit de l'educació pública, de la sanitat pública, en l'àmbit de les nostres empreses, com protegim aquestes empreses davant dels abusos dels oligopolis financers o dels oligopolis energètics o dels oligopolis d'algunes grans empreses del sector de la construcció, per exemple, que paguen a 240 dies i que molt sovint s'enduen per endavant a molts dels seus proveïdors o encara pitjor, o tan dolent com això, quan les nostres administracions públiques esdevenen una de les causes de l'ensulsiada, de la desaparició, del tancament d'algunes empreses del país, senzillament per una qüestió de morositat. Quantes empreses en el nostre país no han tancat, no s'han vist obligades a tancar, malgrat tots els seus esforços, no perquè no fessin bé la feina, no perquè no venguessin els seus productes, no perquè els seus productes no fossin competitius, sinó perquè la morositat els ha ensorrat? Per tant, hi ha moltes decisions a prendre, deien, el dia a dia, que afecten a les nostres petites i mitjanes empreses, que afecten als nostres comerciants, que afecten als nostres treballadors, als nostres fills que van a escola, en els nostres joves que van a la universitat, en els nostres malalts que necessiten els hospitals i que la majoria d'ells, la immensa majoria d'ells, no té cap altre centre d'assistència primària ni cap altre hospital que els centres d'assistència primària i els hospitals públics del nostre país. I això és evident que no és neutre. No és neutre ni a partir del moment en què hi hagi la nova república, el nou estat independent, la Catalunya independent, però tampoc no és neutre ara i no ha sigut neutre fins ara i no ha sigut neutre mai. I, per tant, és molt rellevant que tinguem
posicions explícites sobre això, que ens expliquem les nostres posicions sobre això, que constatem quines són les majories socials sobre aquests aspectes. Per una raó, o per moltes raons, però ara només per citar-ne una, perquè és que hi ha molta gent en aquest país que potser sense ser entusiastament independentista vol votar a favor de la independència. Perquè hi ha molta gent que pensa, i a vegades pensa des de fa poc, des de fa uns mesos, des de fa un any, pensa que la independència és una eina útil per millorar el seu futur. I mai s'havia plantejat ser independentista ni votar a favor de la independència. I només ho fa, només ho ha fet, només ho continua fent i només ho continuarà fent en la mesura que cregui que aquesta independència és útil per millorar les seves condicions de vida de forma tan clara, tan immediata, tan concreta com sigui possible. Hi ha molta gent que ha arribat a l'independentisme o que ha decidit votar a favor de la independència del nostre país o que està a favor de la independència del nostre país per arguments econòmics i socials. I, per tant, aquests arguments són centrals, són indestriables. És més, hi ha molts indecisos que poden decidir donar suport a la independència de forma explícita en les eleccions, siguin quan siguin, en les eleccions, o poden donar suport en el procés constituent del nou estat, constituent en tots els sentits que deia fa un moment, constituents del mateix estat, de les estructures d'estat que el sustenten, constituents de la Constitució que emmarca tots els principis jurídics que ho han de fer possible. Hi ha molts indecisos que participaran en una cosa o en l'altra en la mesura que creguin que la seva participació és rellevant també per prendre decisions que l'afecten en el seu dia a dia en aspectes econòmics i socials que per ells són imprescindibles. I en aquest mateix sentit també és evident que molts dels nostres conciutadans, i permeteu-me l'exemple aquesta vegada personal, jo mateix, que creuen que la independència ha de ser indestriable d'un compromís explícit, no només amb un país més just, sinó amb un país que sigui del tot net i, per tant, que la lluita... I, per tant, que la lluita contra la corrupció ha de ser també un dels nervis de la creació del nou estat i del nou procés electoral. Perquè aquesta corrupció ens afebleix, ens fa mal des d'un punt de vista moral, òbviament, però també ens fa mal des d'una perspectiva estrictament econòmica. Si ho voleu calcular només en termes econòmics, fa mal perquè trenca la confiança dels ciutadans amb les seves institucions, perquè trenca la confiança dels inversors del nostre país i dels inversors de fora. Però també per una altra raó molt pragmàtica, perquè la corrupció i els diners que s'evadeixen i els diners que no es paguen i l'evasió fiscal que provoca un mal enorme en la nostra economia són també són els diners de les escoles dels nostres fills. I els diners dels hospitals pels nostres malalts, i els diners per la gent dependent o pels aturats de llarga durada que han esgotat les seves prestacions. O també són rebaixes fiscals que no podem fer entre els nostres empresaris. Si ningú evadís, si ningú estés corrupte, si ningú corrompés o es deixés corrompre, quants diners no ens estalviaríem també en forma d'impostos que paga el nostre teixit econòmic i el nostre teixit empresarial. Per tant, aquest ha de ser un dels nervis d'aquest procés. I n'hem de poder parlar
sempre. I no només parlar-ne sempre, sinó prendre compromisos ferms sobre això. I en poso un exemple. Què passaria si algú que és condemnat per un cas de corrupció hagués de respondre amb el seu patrimoni dels diners que no ha pagat mai? O almenys del patrimoni que ha adquirit en el període de temps en el qual ha tingut una responsabilitat pública i en el qual ha estat condemnat per haver-se corromput. Poso un exemple històric que m'és especialment proper. Fa molt i molt de temps, un canonge insigne de l'Alt Camp, el canonge Cardó, va fer un article que deia, sabeu que jo soc catòlic practicant, diguem-ne, i deia, ho dic perquè això ajuda a contextualitzar l'exemple que poso, deia, els catòlics hem fet un greu error a Catalunya, un enorme error a Catalunya, un error gegantí a Catalunya, que és que hem abandonat les banderes de la justícia social en mans d'aquells que no ho són gaire de catòlics. Diu, mai hauríem d'haver abandonat aquestes banderes de la justícia social. Doncs permeteu-me la reflexió traslladada als nostres dies. Seria una traïció al nostre país, seria una traïció a la nostra societat, seria una traïció a les esperances de molta gent d'aquest país que deixéssim les banderes de la justícia, les banderes de la justícia social, de la igualtat d'oportunitats i de la lluita contra la corrupció, de la lluita contra la pobresa, en mans d'aquells que no volen la independència del nostre país. I segur, i ho dedueixo dels aplaudiments i també d'altres coses, segur que hi ha molta gent en aquest país que aquesta traïció no la vol cometre de cap manera, de cap manera. Com aconseguim ser conseqüents amb aquesta enorme diversitat amb la que jo començava la meva xerrada, la meva explicació? Com aconseguim preservar, cuidar, treure profit, enriquir-nos i fer-nos més forts de la diversitat també en el terreny econòmic i social, de les sensibilitats econòmiques i socials que, evidentment, separen i uneixen en els nostres sindicats i a les nostres patronals? Com preservem tot això en el marc polític, en els reptes polítics que tenim al davant? Com ho fem per estar tan units com sigui possible en l'assoliment dels objectius? Com ho fem per estar units quants més millor? I al mateix temps, com ho fem per preservar la diversitat d'aquests que intenten estar tan units com sigui possible per fer allò que volen fer? Com combinem aquests elements que tots ells són virtuosos i tots ells són necessaris? Alguns els he apuntat mentre anava parlant, mentre anava explicant, quan parlava d'un govern de la màxima unitat possible. Deixeu-me que ho intenti explicar ara de forma més compacta. Com combinem aquesta diversitat i aquesta unitat? A mi em sembla, a nosaltres ens sembla, jo estic convençut que hi ha molta gent que li sembla, que la millor manera de maximitzar els vots independentistes i la representació dels independentistes en un Parlament, en el futur Parlament, i per tant que la majoria parlamentària que dona suport al procés que per nosaltres és imprescindible sigui el més àmplia possible, és que cap independentista se'n senti exclòs. Ningú
se n'ha de sentir exclòs. I, per tant, tothom ha de trobar un referent d'aquells elements polítics, d'aquells elements culturals, d'aquells elements econòmics, d'aquells elements socials que el fa sentir còmode en aquest trànsit que estem fent, en aquest camí que estem fent cap a la independència del nostre país. On poden haver-hi elements d'unitat? On és bo, ens sembla, que hi hagin elements d'unitat? Ens sembla que estaria bé que un dels elements d'unitat que donaria molta visualització al procés que estem fent, potser un altre dia haurem de fer uns altres processos, segur que un altre dia haurem de fer uns altres processos on caldrà visualitzar alguna altra cosa. En aquests moments tenim un gran repte al davant, que és la independència del nostre país. Com ho fem perquè es visualitzi que som molts els que ho tenim com a objectiu comú? Un primer instrument, per exemple, seria que les diverses candidatures que hi haguessin a les properes eleccions compartissin almenys una part del nom d'aquestes candidatures. I que, per tant, per exemple, hi hagués, poso un exemple qualsevol, que evidentment és adaptable a les sensibilitats de tothom que ho vulgui decidir, diguem-ne. Una possibilitat seria que fos candidatura per la independència dels d'aquests d'aquí, i l'altra, la candidatura de la independència d'aquests d'allà i dels de més enllà. Per tant, que hi hagués un element en comú, la candidatura per la independència, i després que hi hagués una especificació, perquè molta gent necessita aquesta especificació en el terreny econòmic, en el terreny social, en el terreny de la lluita contra la corrupció, etc. Quin altre element pot haver-hi que visualitzi aquesta unitat? Un element podria ser que hi hagués un punt del programa tan destacat com sigui necessari per la tranquil·litat espiritual de tothom, que fos la independència. I poseu-lo com vulgueu. Aquest, per tant, el nom en comú, un element del programa posat de forma tan destacada com calgui en comú, un altre element que podria ser en comú, que algun dels actes, algun acte d'aquí fins a aquestes eleccions, que nosaltres esperem que siguin el més aviat possible, sigui un acte conjunt d'aquells que comparteixen aquest punt del programa. I, per exemple, la campanya de l'Ara o Mai és una campanya que podria ser perfectament vigent fins a aquelles eleccions i potser fins i tot, com que és tan bona, potser fins i tot després de les eleccions. I, per tant, podria ser un paraigua sota el qual agrupar el nom de les candidatures, l'acte conjunt, etc. Quin altre element pot haver-hi en comú i que doni aquesta expressió de la recerca d'un objectiu comú, almenys d'una part d'aquestes sensibilitats polítiques, econòmiques i socials? Doncs que totes elles es comprometin que hi hagi un grapat, un gruix, un percentatge, un número de persones independents que són rellevants en diversos àmbits de l'economia, de la societat, etc., i que actuen com a corretja de transmissió, com a element de connexió, com a ròtula entre aquestes candidatures i que aquestes sensibilitats socials, econòmiques, cíviques, que són molt plurals en el nostre país i que al mateix temps actuen com a garants que aquests objectius compartits es mantindran. I finalment, un cinquè element que pot contribuir a aquesta idea del compromís col·lectiu, del compromís comú, de l'objectiu comú, que és el del govern. Per tant, el nom de la candidatura, el programa, una part de la campanya, la presència d'independents en aquestes llistes que actuïn com aquesta ròtula de conjunció entre aquestes candidatures i el conjunt de les sensibilitats econòmiques, socials i cíviques del nostre país i el govern de la màxima unitat possible. Ens sembla que això permetria que hi hagués la unitat de molta més gent, perquè permetria que no només agrupar a uns d'aquí amb uns d'allà o els d'allà amb els de més enllà, sinó que permetria agrupar tot el ventall
ideològic i tot el ventall de sensibilitats econòmiques i socials del nostre país sota un paraigua, sota un element comú o sota un conjunt d'elements en comú. Per tant, hi ha una unitat que és la unitat de tots, que a nosaltres ens sembla que és més valuosa que la unitat d'uns quants. Aquesta unitat Aquesta possible unitat de tots, per ser de tots, ha de ser necessàriament flexible. I, per tant, hi ha una unitat que és més àmplia, que no exclou a ningú, que no deixa a ningú a fora, que és una unitat inclusiva, que és una unitat que convida a participar-hi a tothom, que ens sembla que genera majories més àmplies. I que el que és important és que maximitzem el número de diputats que estan compromesos en aquest aspecte concret de la nostra realitat i que el govern sigui el govern de la màxima transversalitat possible. Ens sembla que és molt important. I després una reflexió més. És possible que hi hagi formacions polítiques que tenen tota la legitimitat de no voler la independència o almenys de no voler-la de forma prioritària, que també podrien participar d'alguna manera, com dèiem abans, en el procés constituent de l'Estat. És a dir, un cop constatat que hi ha una majoria independentista, potser diuen, escolta, jo el que vull és, en aquest estat independent o on sigui, perquè ho voldria a qualsevol lloc del món, és assegurar-me que hi ha unes polítiques econòmiques, unes polítiques socials, que són el que més s'assembla al que a mi em sembla que és bo. Doncs, clar, per què no poden haver-hi uns elements compartits també en aquest terreny econòmic, en aquest terreny social, amb algunes d'aquestes formacions que no estan en contra de la independència, i que probablement voldrien participar en un procés constituent d'un país on ha guanyat la independència. Una independència que potser ells no hauran votat, però que ells estaran disposats a col·laborar, a consolidar. Tots compartim, jo crec que sí, que tots compartim la consciència que els reptes que tenim al davant, no només el de fer unes eleccions, no només el d'exercir la independència del nostre país, no només el de fer unes determinades estructures d'estat, sinó molts dels reptes que venen al darrere, la Constitució, l'exercici d'aquesta independència, etc., necessitarà les majories més àmplies possibles. I el que hem de fer és fer possible aquestes majories el més àmplies possibles des d'ara mateix. I, per tant, per què no poden haver-hi elements compartits entre les diverses candidatures que es presenten compromeses amb la independència en l'àmbit econòmic, en l'àmbit social, en l'àmbit de la lluita contra la corrupció? Per què no? Per què no hi haurien de poder ser? A mi em sembla, jo crec que a nosaltres ens sembla, a molta gent li sembla que serien imprescindibles. Imprescindibles per poder guanyar. I el que es tracta és de guanyar, de fer tot el possible per guanyar, incloent el màxim de número de gent d'aquest país, fent una proposta que sigui el més inclusiva possible i que sigui també el més suau possible per a aquells que no la veuen clara i que tenen tot el dret del món a no veure-la clara. Per tant, estem convençuts que pot haver-hi una proposta en aquest àmbit, una proposta que podem compartir no només uns quants, sinó molts més. Una proposta que pot abarcar a molta més gent. Doncs jo crec que la podem treballar, que l'hem de treballar, que tenim l'obligació de treballar-la, de fer-la possible. Jo fa uns quants dies que explico de tant en tant, i vull aprofitar-ho per explicar-ho també avui, la següent reflexió, que a mi em va impactar força, diguem-ne. Jo em sembla que la gent que té fills petits o que té nets petits li impacta força. I és la idea que els nens que estan naixent ara es jubilaran més enllà de l'any 2080. M'equivoco o no? No gaire, més o menys. Es jubilaran més enllà de l'any 2080. Com serà el món l'any 2080?
Avui que hem sabut que l'escola finesa, que és, diuen, la millor del món, ha decidit que ja no ensenyaran als seus alumnes a escriure amb lletra lligada. Com serà el món el 2080? Com podem preparar, com hem de preparar, com hem d'ajudar els nostres fills petits o els nostres nets petits que estan naixent ara perquè estiguin el més adaptats possible a un món en què la seva vida professional durarà més enllà del 2080. Com ha canviat el món en els últims 65 anys? Com canviarà en els propers 65 anys, en els propers 70 anys? Com canviarà? En quina direcció? En quines múltiples direccions? Jo no ho sé amb certesa, però tinc intuïcions molt fortes. No necessàriament vol dir encertades en aquest àmbit. Tot el que he dit fins ara jo crec que sí que estava encertat. En el 2080 potser no. Deia, respecte a com hem d'ajudar els nostres fills que tindran una vida laboral que arribarà més enllà del 2080, deia, algunes intuïcions fortes. Una d'elles és que segurament els hi serà molt útil conèixer la diversitat lingüística que ja tenim en el nostre país, un país on es parlen 260 llengües. I que, per tant, contra més rics siguin en aquest àmbit, contra més aprofitem la possibilitat d'aprendre dintre del marc de la nostra societat, també, i tenim moltes d'oportunitats, millor. No només per l'ús instrumental que en poden fer, sinó també per l'enorme elasticitat que això genera en els seus cervells, com els prepara no només des d'un punt de vista lingüístic, sinó en tants altres aspectes per la seva vida futura. És una intuïció. I em sembla que aquesta societat, la nostra societat, hauria de saber-ho posar en valor de forma extraordinària. En tinc algunes altres d'intuïcions. Una també de molt forta, molt forta. El futur dels nostres fills estarà més ben garantit si aquest futur està en mans dels nostres fills i no en mans d'un estat que no ens estima. I vull també anava a dir que vull, deixeu-m'ho dir d'una altra manera, m'agradaria que ens conjuréssim, tots plegats si pogués ser, o almenys el màxim número de persones possible, la màxima majoria possible, que ens conjuréssim que l'adolescència dels nostres fills acabats de néixer sigui tan avorrida o tan simpàtica, tan enriquidora i tan plana des d'un punt de vista polític com l'adolescència de qualsevol danès, holandès o austríac que ja tenen la independència feta. En definitiva, no deixem per als nostres fills allò, no els hi deixem per fer, allò que nosaltres tenim l'oportunitat de fer. Deixem-los-hi l'herència, no de la feina que encara s'haurà de fer, deixem-los-hi en herència un país independent, just
i net. Moltes gràcies. Doncs aplaudiments i crits d'independència per cloure aquesta conferència d'Oriol Junqueras, que acaba de la mateixa manera que ha començat, també amb aplaudiments i amb crits a favor de la independència de Catalunya. Un discurs d'Oriol Junqueras que no portava escrit, que ha fet, de fet, sense papers damunt l'escenari i que després d'unes reflexions el president d'Esquerra Republicana ha dit, ha insistit que cal un mandat democràtic per crear un nou país i que aquest mandat, ha dit Junqueras, s'ha d'obtenir a través d'unes eleccions que s'haurien de convocar el més aviat possible. Oriol Junqueras aposta per un govern de la màxima unitat possible, un govern de concentració, ha dit, però també ha dit que seria un govern d'unitat dels diversos. Veiem Oriol Junqueras que ha baixat ara a saludar els dirigents polítics que hi ha a la primera fila de l'auditori, ha saludat Marta Rovira, també el president de la Generalitat Artur Mas, Anna Simó, Josep Rull, Jordi Turull, el representant del PSC, els d'Iniciativa per Catalunya, i continuen aquí al Palau de Congressos els aplaudiments per al president d'Esquerra Republicana després d'aquesta conferència que ha fet davant d'aquestes 2.000 persones que omplen aquest auditori, amb una conferència que ha durat aproximadament 1 hora i 15 minuts. Continuen les salutacions, doncs, d'Oriol Junqueras, de qui explicàvem veiem que ara saluda la presidenta de l'ANC, Carme Forcadell, amb qui li diu unes paraules a l'orella. Àmpliament fotografiat, gravat, Oriol Junqueras, després d'aquesta conferència que ha tingut un final emotiu parlant del futur, de les futures generacions, dels fills i dels nets. Saluda ara la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, Joan Rigol, Vila de Badal. Salutacions que continuen després d'aquesta conferència. Explicàvem alguns dels trets bàsics dels arguments que ha explicat Oriol Junqueras. Parlava que cal crear un govern de concentració, un govern d'unitat, al qual s'hi arribaria a través d'unes eleccions que s'haurien de convocar el més aviat possible. A partir d'aquí, segons Oriol Junqueras, ha dit que cal exercir com un estat des del primer moment per la creació d'un marc legislatiu i constitucional i, finalment, fer un referèndum per ratificar la Constitució de la nova República Catalana que serveixi de facto, ha dit, per ratificar tot el procés i, en definitiva, la independència de Catalunya. Per aconseguir-ho, Junqueras ha dit que cal combinar la diversitat i la unitat. Aconseguir una unitat inclusiva, ha dit, que generi majories àmplies. La millor manera de maximitzar la representació dels independentistes al Parlament, ha dit Oriol Junqueras, és que ningú se'n senti exclòs. En aquest sentit, com a elements per buscar aquesta unitat, ha fet diverses propostes. Ha parlat d'incloure un element comú en el nom de cada candidatura per la independència de les diferents formacions. També ha proposat que un punt del programa electoral fos la independència per a aquestes candidatures. Un altre element comú podria ser també un acte conjunt dels que comparteixen aquest punt del programa, i també ha proposat que persones independents formin part de les llistes plurals. Junqueras ha assegurat que tot plegat permetria agrupar tot el ventall ideològic i de sensibilitats econòmiques i socials sota un conjunt d'elements en comú. Unes propostes que matisen la proposta
proposta del president Mas, que era present a la conferència i qui hem vist, per cert, prendre notes durant el discurs d'Oriol Junqueras i aplaudir també algunes de les seves intervencions. Recordem ara algun dels moments de la conferència del president d'Esquerra Republicana. Volem unes eleccions que derivin en la creació d'un govern de la màxima unitat possible, amb el màxim de suport parlamentari, tan transversal com sigui possible, perquè volem exercir des del primer moment com un estat que crea les estructures d'estat que l'han de sustentar amb un marc legislatiu que el vehicula i amb un marc constitucional que li dona forma i l'encabeix tot ell dins. Ens sembla que ha d'haver un referèndum? Sí, un referèndum de ratificació del procés constitucional, que ratificant la Constitució de la nova república, de facto, el que estarà fent és ratificar el conjunt del procés. Les majories seran molt més àmplies de les majories que haurem tingut, que seran també amplíssimes, que haurem tingut en les eleccions que ens donaran el mandat per exercir la independència. Doncs aquest era un dels moments, un petit recull d'un dels moments de la conferència d'Oriol Junqueras. Nosaltres ho deixem aquí, a continuació els deixem amb la informació meteorològica i al Telenotícies Vespre. Fins després. Canal 324. Tot el que vols saber, quan ho vols saber.